tractava més doncs de les experiències concretes que han tingut diferents barris, no? Avui l'amic Marc ha vingut a explicar-nos una mica més l'experiència dels moviments socials dins d'aquest barri Vallcarca. Ha estat bastant interessant per això, perquè s'ha generat una mica una taula de discussió bastant interessant. D'aquest, sinó que el que hi ha és tot aquest joc d'expropiacions i de tirar a terra les cases. A quan van començar a enderrocar edificis aquí, per exemple, que fèiem l'acudit aquell que semblava que hi havia un talp gegant per sota que es menjava, que anava engolint els edificis, no? També, no?, tot el procés aquest de la degradació del barri, com s'utilitzen alguns agents, que és una mica algun dels punts que ha estat interessant del debat avui, com paradoxalment doncs, alguns elements que haurien d'estar lluitant en contra d'aquesta degradació han estat utilitzats en algun moment per accentuar aquesta degradació. Que la plaça de la Farigola, que és una plaça recuperada per una bona part important del veïnat, al costat d'un hort, que és una altra sola recuperada al veïnat, i just davant d'on s'han fet les jornades que han muntat l'Assemblea de Joves, que és un altre espai, que és la cantera, un altre espai recuperat pel veïnat, no? I les coses estan donant vida doncs, a espais que fins ara doncs, estaven morts, no? El full de ruta, ara que està de moda aquesta paraula, no? El full de ruta que hem de marcar al veïnat, als col·lectius socials del barri, de cara a què hem de fer de cara endavant, no? Però al veïnat ens hem d'organitzar de cara a afrontar la nova etapa que hi ha per davant, no? Clar. I de fet, amb això també hem estat una mica parlant aquest dematí i diguéssim que són els passos que hem de treballar endavant. I jo crec que les jornades han estat molt interessants per aquest sentit, no? De traçar paral·lelismes, de veure, de posar-nos en comú en un ambient més distès que el propi d'una assemblea. El barri Vallcarca era inexistent, no? L'or també pot suplir unes necessitats doncs, d'alimentació d'altres coses, no? La qüestió complicada és el rerefons de com fem que tots els veïns del barri, tant si estan vivint i volen que els facin fora o no, aconsegueixin arribar a defensar que qui es vulgui quedar que es quedi. Ha estat un altre punt del debat. Clar, era un punt interessant, no? L'Ajuntament, que durant molt de temps ha estat assumint aquest discurs de no, els veïns volen marxar i volen que se'ls hi pagui, que és un discurs completament acrític i que s'ha assumit per una part de les associacions veïnals aquí, perquè sí que veiem doncs, que poder hi ha un bucle generacional o hi ha una afronta generacional amb un sector del veïnat en el qual hi ha una certa dificultat d'aproximació. No? I tu, a lo millor que et vols quedar, estàs pensant en una idea de barri totalment diferent. Heu tractat o hi ha algun moment d'acostament d'experiències de lo que seria la relació amb els veïns? Aquesta és, bueno, per falta de tradició política per un costat, per falta d'informació per un altre, sobretot per por davant de què poder fer. I davant d'això, doncs aquí tenim el gruyer de barri que tenim avui en dia, en el qual l'únic gran... A part de demostrar que aquest pla urbanístic que es va idear en el seu moment, l'any 2003, es va reformular i es va plantar sobre la taula, el temps ens ha acabat demostrant que tot això era completament... els arguments que es posaven sobre la taula s'ha demostrat i l'Ajuntament ens ha hagut de confirmar de que no existien, és a dir, era completament... Bueno, ho deixem aquí de moment. Agrair-vos molt la presència en aquests micros de Contrabanda i res, bueno, estarem atents a lo que feu i bueno, si ens veiem al setembre aquí a Vallcarca a les festes, pues us tornarem a les qüestions, justament per no fer com moltes vegades els mitjans generalistes, no? Que fan una píndola i s'obliden, no? I aquesta seria la idea, vale? Perfecte. Doncs bé, moltes gràcies. Ara continuem a Contrabanda FM. Posarem Ciutat Podrida de la banda trapera, no? Que serà el mejor colofón per a esta...